Calaixera, un programa on hi cap de tot. Do I have your attention? I com ens agrada començar d'aquesta manera, trencant molles i trencant una mica cintures, com solem explicar. Quim, el profe, com estàs? Molt bé, Pere, sí? Molt content d'estar aquí amb tu un dia més i de començar amb aquest ritmes, no? Ja apuntem maneres, sí, ja d'entrada. Sí, això ja és una declaració d'intencions, començar així ja. Totalment, no? I bé, com tu has anticipat, avui us porto dues coses ben diferents, però que són compatibles. Per un costat, recomanacions de llibres esbojarrats i amb humor, i després de llibres per destrossar-te, perquè hi ha dies que et ve de gust retroalimentar tota la teva tristesa, doncs allà també hi ha llibres, i passarem a la segona part, que té a veure amb aquesta música que està sonant i que es queixa, perquè a partir de l'excusa de tenir un nou àlbum us explicaré la seva història, igual que vaig fer amb Karol G per arribar fins aquí. Queixa, es diu queixa, es pronuncia queixa. Sí, com queixar-se. Val, jo deia caixa. No sé, intentava anglaritzar-ho, no sé com dir-ho. És que és un nom peculiar, o sigui, a més aquí no s'escolta això, i bé, ja veureu que tindrem per parlar i molt. D'aquelles històries que barregen, no? Amors trencats, relacions tòxiques i aquestes coses. Bueno, ja veuràs que és més xungo, eh? Avui ens hem posat més xungos perquè com també tenim llibres per enfonsar-nos, doncs una història també xunga. Vinga, va. Comencem pels llibres, però, Sí, comencem pels llibres. Jo primer, Pere, et vull preguntar, per començar, si tu penses en un llibre o en una pel·lícula esbojarrada, hi ha algun títol que se't vingui al cap o que no te'n recordis, però alguna trama d'aquestes que dius, mare meva, què més pot passar en aquest llibre? Ostres, o en aquesta pel·li? Mira, perquè fas llibres, i jo una vegada ho he comentat, jo sóc molt fan de Quim Monzó, de Sergi Pàmies, que si coneixes una mica la seva obra, tot plegat és una mica esbojarrat i una mica surrealista, com la magnitud de la tragèdia, per exemple, que és allò psicodèlic. Doncs imagina't, a mi m'agrada molt aquest gènere. I després, mira, utilitzant l'actualitat, i sé que a tu també t'agradarà perquè ets d'aquesta corda, em queda el capítol final de Superstar a Netflix. Apunta-te, perquè és una mica una versió de la vida o del que va ser el tamarismo de Tamara, de la Llorena, del Paco Porras, de Toni Genil. Clar, tu eres molt jovenet en aquella època, tu no devies viure-ho molt intensament. No, clar. Però coneixes la història. Però sé qui és Llorena. Sé qui és Llorena, que és un personatge entranyable i peculiar a parts iguals. Doncs bé, la sèrie feta per Nacho Vigalondo, que també surt a la sèrie, és també així com la història, és molt kitsch, és com molt de la teva corda, Quim, i tot i que relata els fets d'aquella història mediàtica dels anys 2000 i alguna cosa, d'una manera molt esbojarrada, i és el que tu dius ara, és una història com així, com molt kitsch. Mira-te-la, Superstar a Netflix, ho està patant, i ja m'ho comentaràs. És que de fet la vaig veure anunciada l'altre dia i no la vam posar perquè estem veient unes pel·lis de terror ara a casa i hi ha com una saga, però m'agrada aquesta recomanació esbojarrada perquè a més a mi aquest món també de la faràndula ja m'agrada, Doncs ja m'ho diràs, i no sé si ens veurem, però a mi és un WhatsApp i em dius, i em dones la teva opinió. I comencem amb el primer llibre esbojarrat que us porto. Es diu Les generacions espontànies i és de Marc Bosch Oliveres. És una novel·la del 2016 que tota sencera es basa en una entrevista de treball. A l'Eva es presenta una entrevista i ha d'explicar ella el seu currículum, però ho explica de tal manera que acaba sent com una conversa distesa amb el seu entrevistador, que seria el seu cap, i veureu que és com que és tan surrealista la seva manera de percebre el món, d'explicar les coses, que dius, mare meva, això és una entrevista de treball, m'estàs explicant la teva vida, et falta un cargol al cap, no sé què passa, i fins un final que a mi em va sorprendre, i la veritat és que és un llibre amb què vaig riure molt, aquest de les generacions espontànies. Totalment surrealista. Molt bé, me l'apunto. Després tenim el del digestiu de la veritat,
David Balaguer, que potser el coneixeu perquè ha estat a programes de l'Esport 3 i de TV3 com a comentarista, sobretot. És un llibre del 2023 i aquest Digestiu de la veritat és un recull de contes, historietes, no sé com dir-ho, relats breus, direm, en general, en què es barreja la sorna, l'humor i sempre amb aquesta segona intenció a l'hora d'explicar fets que semblen quotidians però d'una manera molt còmica, no? Saps aquelles veritats que quan les dius impacta com perquè ningú s'atreveix a dir-ho? Una miqueta això és el digestiu de la veritat. No? Allò que ningú s'atreveix a dir-ho, no? Exacte. I no sé, està molt guai. Parla de la por, el sexe, la desconfiança, la genètica i d'un munt de temes més que van enllaçant amb un personatge que si coneixeu el David Balaguer, d'haver-lo vist per la televisió, d'haver-lo escoltat parlar, veureu que us quadra molt amb la seva veu. Sí, té un punt molt irònic, Sí. Aquest autor, sí. I bé, és que a més va ser profe meu, doncs vaig pensar, uah, aquest llibre quadra total. I ara anem amb una recomanació en castellà que es diu Se tiene que morir mucha gente, de Victoria Martín. És del 2022. I per si algú no està quadrant el nom, Victoria Martín és una influencer que es diu a xarxes Living Postureo. Sempre va com amb molt mala llet, parlant, sempre es carrega a tothom i d'aquestes persones que no tenen pèls a la llengua per engegar-te a cagar a la via i per riure's de tota la hipocresia que hi ha en aquest món de les xarxes i d'avui dia, no? Que tothom intenta ser com políticament correcte. Aquí tenim la Living Postureo per destrossar-nos amb una història en la que bàsicament es riurà de típica persona super Mr. Wonderful de tu pots amb tot, si la vida et dona llimones, fes-te una llimonada, aquestes coses així de positivisme tòxic, doncs se'n riu d'això. No sé, jo diria que és com un humor de bufetada, de que t'estàs rient però perquè t'està donant la plantofada o estàs veient que l'està donant a un altre. I és una història així que ja veureu que es queda ben a gust. Que bé, molt bé. Mira, us poso un exemple que m'he anotat aquí perquè nosaltres a casa tenim el llibre, se'l vaig regalar a la meva dona i a la signatura ella el signa posant-li t'envio tot el meu amor vaginal, vale? O sigui, ja veiem... Declaració d'intencions, també. I al costat de la primera pàgina, que hi ha el títol, clar, com es diu, se tiene que morir mucha gente, va fer una fletxeta i va posar, tu no. Doncs és com aquest humor així. Que divertida, molt bé. Sí, molt guai la tia. I ara us porto una comèdia en redus. Sabeu que la setmana passada us vaig parlar del No arribarem a les postres, de la Núria Fortuny, que aquest també serviria, però ara us porto un altre, que és Entreacte, de la Ruth Vidal Oltra. És un enredo que utilitza el tòpic del món com a teatre. Tots estem interpretant un paper en tot moment i el món on vivim és un teatre, és un lloc on fer un espectacle. Bàsicament aquí el que trobem és una família que està totalment rebentada i que han de quedar tots per llegir el testament del pare, del capatàs de la família, i allà veurem que sorgiran certes tensions familiars ben curioses. I fins aquí la part humorística. Ara anirem a la part xunga. Ai. Vinga, va, posem-nos-hi. Vull començar amb un relat que em vaig llegir fa poc. És una novel·la, però és en format diari i és bastant breu. Es diu Fluorescència, així és com està traduït en castellà i en català. És de Copano Matlwa, com sé que el nom és xungo, li direm Fluorescència i ja està. El títol original en anglès és Period Pain, que seria dolor menstrual, però a part de relatar-te les vivències d'una dona sud-africana que ho passa molt malament amb la regla, el que ens explica és una història amb molta crítica social al sistema sanitari d'allà, perquè l'autora és infermera i la protagonista també, i critica com totes les deficiències i una sèrie de situacions que es van vivint que s'entrellacen amb la seva vida personal, amb traumes, assetjaments, racisme. Hi ha allà una barreja perquè et rebenti el cap, i és un llibre que a mi em va encantar des de l'inici, però és que a més es va creixent perquè dius, Déu meu, què més li passarà a aquesta senyora per no quedar traumada de per vida, la pobra. Així que successos traumàtics, Fluorescència. Ostres, i llibres per enfonsar-se, Llibres per enfonsar-se per aquests dies que dius, estic fet merda, vull sentir
que no sóc l'únic en el món. Doncs tu, tranquil, que jo et porto aquí les recomanacions, Clar que això és sí. molt de la meva generació, passar d'un extrem a l'altre. Després passem a altra cosa xunga. L'Espai Blanc, de Valeria Parrella, és literatura italiana, és del 2008, i són les vivències d'una mare que ha tingut el fill i el fill ha d'estar a la UCI de neonatals perquè ha nascut abans d'hora. Doncs veiem la història de com en més, jo què sé, 100-120 pàgines, com aquesta mare ha d'anar cada dia, no pot tocar el seu nadó, no? El va a visitar, va veient que hi ha nens que van desapareixent perquè no tots superen aquell període, i és un llibre molt dur, però que a mi em va servir per entendre una casuística que ningú t'explica, i és que hi ha gent que té un fill i que no el pot tocar, no? I que no el pot acariciar i no el pot portar a casa. I són aquells dies que es passen a l'Espai Blanc, que és l'hospital, visitant la seva filla. Per ensorrar-se, Però ja veureu que, no sé, són molt xulos, o sigui, jo us estic portant aquí literatura de qualitat. Que ningú dubti, això ha passat el filtre de Cal Profe. No, i tant, i tant, i tant. I volia afegir un altre ben xungo també, que és Ara que t'he trobat, deixa'm dir-te adeu. És d'Ester Escamilla, és una primera obra d'aquesta autora, d'aquest mateix 2025, i és una història totalment colpidora en la que una dona explica com supera un abús per part d'un familiar i com ella creix, té fills i com intenta educar els seus fills, com intenta fer les coses superant tot el que li va passar de jove. Boníssim, boníssim, Increïble. Sí? Ostres. Molt, molt bo. A mi em va encantar. Molt bé. Després passem, jo crec que és un clàssic, l'Eva Baltasar, sempre fa obres molt colpidores, però jo us porto la del 2024, que és Ocàs i Fascinació. Té dues parts, la primera, Ocàs, la segona, Fascinació, i és una història que ens explica com la vida d'algú que es queda sense sostre pot canviar radicalment del que era, la seva personalitat, quines obsessions pot tenir, què és sentir-se invisible quan estàs al carrer. Això, juntament amb una sèrie de deliris que veurem a la segona part i que tenen un final amb unes imatges que són tan gràfiques que és molt, molt impactant. Ostres. Així que si voleu impacte visual, aquí teniu Ocàs i Fascinació. Vaja. T'estic deixant... Ostres, sí, No, però de manera positiva, s'entén, No, sí. Els gèneres literaris són molt amplis i és obvi que ho hem de tocar tot, És que a mi m'agrada com anar canviant, saps? Ara llegeixo potser una comèdia i ara passo una cosa ben colpidora que em deixi reflexiu. I tant, i tant. Ara vull passar a Aigua Dolça, d'Akwaeke Emezi. Ja sé que el nom és dificilet, així que ens quedem amb Aigua Dolça, que és el títol. És del 2020 i és un llibre que tracta sobre tenir veus al cap, però no des de la perspectiva nostra catalana, que seria la que veiem a Marí, de Maria Mercè Roca, sinó la perspectiva de la cultura africana. En comptes de dir-li esquizofrènia, en aquest cas, s'associa a una cultura en què tenen una sèrie de déus, que és com que com si fossin reencarnacions, que tots els teus avantpassats et poden com estar parlant i tens el déu de no sé què, el déu de no sé quantos, i allà són aquelles veus que té aquella persona. Però clar, ho veurem en una sèrie de situacions molt, molt dures. És molt interessant, i més per descobrir també una altra cultura i una altra manera de pensar. Bé. I per acabar, volia, ja que aquest mes ha sigut l'orgull, entre aquest mes i el passat, volia posar Literatura Trans, un llibre que a mi em va impactar també per les imatges que crea. Es diu Nevada, com l'estat d'Estats Units, Nevada, d'Imogen Bini, és del 2023, i bàsicament ens fa empatitzar o entendre què és viure sent una persona trans, quines obsessions li poden sorgir a la persona, com el protagonista fa una sèrie de rituals diaris que dius, Déu meu, realment una persona que, clar, si tu no ho has viscut, no pots imaginar-te tot el que implica a nivell del teu cos, a nivell de la teva ment, a nivell social, ser transgènere, i a mi em va semblar com molt interessant. Per això, Nevada. Sí. Que guai. És com la sensació de desubicació en un món que no està pensat. No, i tant, és realment complicat, Sí. La decisió del teu gènere i plantejar-la és molt complicat encara avui en dia. Potser un pelet més fàcil, però encara continua sent molt complicat. Sí, per això, mira, vaig voler introduir aquest llibre perquè és molt bo. Molt bé. I ara fins aquí les meves recomanacions literàries aquest estiu.
perquè passem al segon bloc i començarà a sonar una melodia que us ha de sonar molt, d'aquesta senyora que parlarem, que es diu Kesha, que la vam conèixer tots per aquesta cançó que ara recordareu de l'any 2009 i es diu TikTok. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Us va sonant o no? Ai, tant! Això ha sonat a tot arreu, O sigui, a les discoteques, al supermercat, a l'ascensor, a tot arreu, i segueix sonant. Sí. Toes, toes, trying on all our clothes, clothes. Queixa, Jo torno... Jo hagués dit caixa tota l'estona. No, queixa. Doncs bé, aquesta cançó que a mi em va marcar, hem d'entendre que va ser el meu pas com de sisè de primària a primer d'ESO, o sigui, aquesta senyora ho rebenta i després m'ha acompanyat tota l'adolescència. Aquesta és una secció per la que porto potser 12 o 13 anys preparant-me, així que aquest és el meu moment perquè tinc tota la informació, la documentació, he mirat des de Viquipèdia, que és un bàsic, no?, per veure l'any de naixement i això, un munt de notícies, m'he vist el reportatge expressament en aquesta setmana, m'he tornat a veure tots els capítols per poder fer la secció de manera decent, em vaig llegir un llibre en el seu moment, així que ha arribat. Aquí hi ha molta alegria en aquesta cançó, però hem de dir que aquesta cantant, la Kesha, que és estatunidenca amb arrels húngares, hongareses, perdó. Va rebentar-ho amb aquesta cançó, que perquè us feu una idea, va ser la cançó número 1 en el món l'any 2010, perquè va sortir a finals del 2009, i parlant en xifres, estem parlant de només a Spotify més de 1.500 milions de reproduccions. Una autèntica bajanada. És la cançó actualment, amb tots els anys que han passat i totes les cançons que han tret després altres artistes, és la número 2 més venuda de manera digital al món. Ostres! Sí, estem parlant d'un artista que té més de 60 premis acumulats, o sigui, una bogeria. Això crec que ho tenim difícil ja per aconseguir nosaltres, Anem tard, ja, em sembla que arribaríem tard. Arribaríem una mica tard ja. Però bé, la història comença d'una manera que no són flors i violes, perquè aquesta cantant, que òbviament ara té molta pasta, va començar sent molt pobra. La seva mare es diu Phoebe Siebert i és una cantant estatunidenca que diguem que no devia anar-li gaire bé, encara que sigui compositora i tal, i ella amb els seus germans, amb la seva mare, sense saber qui és el seu pare, vivien doncs agafant coses del terra per la carretera, eren molt pobres, o sigui, venien de la pobresa més absoluta, i Kesha es va intentar colar a casa d'un productor per deixar una mostra del que ella podia fer cantant, i ho va fer, o sigui, es va colar, va deixar la mostra, i sigui com sigui l'any 2005, el productor Dr. Luke, veureu que és molt important el Dr. Luke, ja veureu per què, aquest productor la fitxa el 2005 i es tirarà uns quants anys, fins al 2009, composant cançons per a altres artistes, com poden ser Rihanna, Britney Spears, Katy Perry, o sigui, gent de primer nivell, i també fent coros, fins que la veiem, crec que és sobre l'any 2008 o així, que apareix a 2008-2009 de fons a un vídeo de Katy Perry, i en aquesta cançó que va ser el top 1 de l'any 2009-2008, ara no ho tinc clar, però just un any abans que ho rebenti ella, sí, el 2009, amb això. Això també ha sonat fins a la sopa, Fins a sacietat, Aquí la tenim. Bé, és un hitàs, és que jo només porto aquí material de qualitat, senyores i senyors, vull dir, és això, Catalunya ho necessitava, el Vendrell ho necessitava. I de manera contrastada, tornem-ho a dir, documentada, sempre. contrastada i de rigor, com diem aquí a la Calaixera, que així de forma distesa i entretinguda, però amb tot el rigor del món mundial. Exactament. Doncs bé, aquesta col·laboració és amb un raper que es diu Floraida, que és aquest que està cantant, que té més cançons molt famoses, i us heu de fer una idea que van ser el número 1 en vendes el 2008 i que només l'any següent ja va ser ella la número 1 en solitari amb TikTok. O sigui, passar amb 2 anys de fer coros i de no tenir ni un duro a de cop ser la cantant més important del panorama internacional, és que clar, no va ser progressiu el seu cas. Puja tan a dalt i tan ràpid que us podeu imaginar què vindrà després. No? Doncs bé, però aquí
Ara de cop passem de la pobresa a que tot és meravellós, festa, Hollywood, bogeria, que guai la meva vida, tinc amics famosos. Molt bé. Atenció, dada important. Per aquest èxit que hem escoltat, ella no va rebre ni un únic dòlar. No! Li van pagar, ojo, li van pagar amb visibilitat i reconeixement. Ai, venga, bravo, sí senyor. Bé, sí. Artistes emergents. Artistes emergents i no artistes, Sí, vull dir, sí, que hi ha de sí, tot. exacte, també és veritat. I també amb aquesta visibilitat també va sortir de fons en el vídeo aquell que us he dit de Katy Perry, que és una cançó que es diu I Kissed a Girl, és a dir, vaig donar-li un petó a una noia i ella surt allà ballant així, contenta de fons, fent de noia de Katy Perry, I ara està sonant un altre hit que és Your Love is my drug, és a dir, el teu amor és la meva droga, que també ho va rebentar. És coneguda, també. Crec que totes ho seran, de conegudes, totes em sonaran. Poc o molt. O gairebé totes, sí. Sí. Doncs bé, sempre amb aquest segell, no? amb aquest punt electrònic a la música i aquesta veu així com a cridanera, tenim com a segell de la queixa. Això estem al 2010 perquè va treure l'àlbum sencer de la cançó TikTok. L'àlbum es va dir Animal, que és com ella diu també als seus fans, no? Com a resultat que el seu primer disc es diu així, doncs els seus fans són els Animals. Ho va rebentar en vendes també, i aquesta cançó, entre d'altres, van tornar a portar-la cap al número 1, número 2, número 3 de les llistes a nivell internacional, que és el més important, perquè no es va quedar només als Estats Units. I ara i aquí, 2010, la tenim, és la tia més important del moment, tothom la vol a tot arreu, sembla que tot va bé, i entre més èxits, a poc anem arribant fins al 2012, després d'haver fet una gira mundial que va ser, crec, l'únic cop que ha vingut a Espanya, ja no ha tornat mai més. No ha tornat més? No, ha tornat a altres països com França, o Holanda, o Anglaterra, però a Espanya no. Jo crec que intueixo, no sé, espectadors, després ho podeu comentar si voleu, però crec que com és anglosaxó, ja deuen tenir pensat que el seu públic realment on omplirà i ho petarà serà els països que estan més cap al nord. Però bé, fins aquí ara arribem a que començarà una altra cançó molt famosa del 2012, que anem amb el seu segon àlbum d'estudi, es diu Die Young, morir jove. Això encara sona al supermercat. Encara sona. I hem d'aclarar una cosa amb aquesta cançó. Es diu Morir jove, però tranquils, senyores i senyors, que aquesta senyora no està fent cap apologia de voler-se morir, sinó tot el contrari. És a dir, està fent el que es diu un carpe diem, és a dir, gaudeix de la vida perquè això s'acabarà algun dia, i et diu aquesta cançó que tu has de gaudir, tu has de passar bé com si fossis a morir jove. Perquè com la mort és una cosa que mai saps quan et pot arribar, que tu com a mínim hagis pogut gaudir. O sigui que és un missatge positiu. Vinga, a gaudir de la vida, sempre ser jove. O mentalitat de jove. Sí, no? I escoltant la calaixera, Escoltant la calaixera. Doncs bé, aquesta cançó us diré que és l'inici dels problemes, perquè ho estava rebentant, estava sent top 1, bueno, increïble, i als Estats Units de cop va passar una cosa que per desgràcia passa habitualment i ho veiem a les notícies, és que va haver un school shooting, és a dir, que va entrar una persona a una escola i amb una metralleta o el que sigui va començar a assassinar alumnes, professors i de tot. Doncs amb aquest context que per desgràcia passa molt als Estats Units, clar, com la cançó es diu Die Young i ja sabem aquesta doble moral americana, doncs van començar a cancel·lar aquesta cançó, a deixar-la d'escoltar, a deixar-la de posar a les ràdios, i per tant estava a dalt de tot i li van coartar a part de l'èxit, quan sincerament si t'escoltes tota la lletra t'està dient que gaudeixis. Clar, que és el contrari. Però bé, li va passar això. Aquí hem de tenir una cosa en compte. De 63 premis que ha guanyat Queixa, en aquesta època ja havia guanyat 60. És a dir, que des del 2014 fins a l'actualitat n'ha guanyat 3. Ha canviat molt la cosa. En aquest inici hem de pensar que amb aquest segon àlbum que treu, que es diu Warrior, que es diu Guerrera en general, i en el que hi ha aquesta cançó,
També va treure una sèrie a la MTV, la Music Television, que en aquella època també estava en obert aquí a la nostra casa, i treu una sèrie que es diu Keisha, My Crazy Beautiful Life, que és el nom d'una cançó seva, i és Keisha, aquesta és la meva com boja i maca vida. En castellà ho van traduir com Esta és mi vida, la veritat s'ho van currar menys 15 per posar el títol. Els títols sempre, Sí, habitualment no sé. les traduccions sempre deixen que desitjar. I aquí també va treure inclús un llibre, o sigui, per aquest segon àlbum va haver una promoció brutal. Va fer la gira i quan acaba la gira treu una cançó que començarà a sonar aquí i que també us sonarà. Timber amb Pitbull. It's going down. I'm yelling timber. You better move. Tots els meus alumnes ballant això al Just Dance aquest any. Saps allò que hi ha a final de curs, aquells dies que hi ha activitats diferents? Sí. Doncs hi havia un que era poder jugar al Just Dance una estona i es posaven aquesta cançó i jo pensava, ai, 2014. Doncs mira, 11 anys, 11 anys d'aquesta cançó. Doncs bé, treu aquesta cançó, ara sí torna a rebentar els números 1, els 3 premis que ens faltaven per guanyar els guanya amb aquesta cançó, així que ja els tenim tots. I doncs això és a finals de 2013 i comença 2014, i el 3 de gener de 2014 ella és internada a un centre de rehabilitació per una bulímia nerviosa, per un desordre alimentari. I aquí, clar, pensarem per què li ha passat això. Doncs ara ho sabrem perquè el productor hi tindrà molt a veure. Ai... Hem de pensar que hi havia altres cantants, com per exemple Demi Lovato, que també és super famosa, i que van a visitar-la al centre i a donar-li suport perquè ella havia passat per un trastorn similar i també havia passat per una depressió. Doncs aquí peta la controvèrsia, tots els fans es tornen bojos pensant què li passa a Keisha, i uns mesos després, a l'octubre, ella demanda per mals tractes, per abús sexual, però l'abús sexual el pitjor que us podeu imaginar, ¿vale? El seu productor, que era el Dr. Luke, i comença una batalla legal que durarà 10 anys fins al 2024. Vaja, el Dr. Luke, el seu primer productor, el que la va... el mateix. El que al 2005 va fer-li firmar un contracte que era, crec que era que havia de fer amb ell 7 discs. Clar, si tu agafes una tia que està al carrer, que està dormint amb un sac al terra, i li dius que si signa amb tu farà 7 discos, doncs tu quedaràs, sí. Evidentment. I després quan estàs a dins, clar, no pots sortir. No, clar. I això li va passar a ella. Es veu, ella explica i alega que el seu productor la feia consumir alcohol de manera recurrent, jo suposo que per aguantar com tot el ritme, no, de l'exigència d'una gira, gravar, etc. La va fer consumir drogues també per aquests motius, i es veu que una nit en què ella estava en males condicions, doncs ella diu que va abusar d'ella. I a part de tot això, si era poc, si no fos poc, es veu que, clar, al final la utilitzaven com un producte purament comercial i li deien frases d'aquest estil com estàs grassa, tu no escalfes a ningú, ets una nevera, o sigui, li deien comentaris així, perquè sí que és veritat que a 2011 van sortir unes imatges que ella estava a la platja i que no estava tan prima com en el 2010, però realment, vull dir, aquí li ha d'importar, si el que importa és que canta la xavala i fa unes cançons que ho rebenten, no? Sí. Vull dir, deixa-la que tingui el cos que li doni la gana. Doncs bé, amb aquests comentaris ella va acabar, no, com provocant-se el trastorn alimentari. La bulímia que deia. Sí, i aquí es va muntar un sarau increïble, sobretot als Estats Units, amb un moviment anomenat Free Keisha, és a dir, allibereu a Keisha, en aquest cas del contracte amb el productor. El que demanava tant la cantant com els fans era que ella pogués trencar el contracte amb el segell discogràfic i pogués fer música pel seu compte amb una altra productora o el que fos. Li van negar, i fins l'any passat, li van negar els jutges inclús, fins l'any passat va haver d'estar treballant i gravant cançons amb el seu productor, amb el que representa que l'havia forçat. No, clar. O sigui, és una història molt xunga. Doncs clar, òbviament en aquests anys hi ha hagut una decadència molt grossa, t'ho imagina't que no, clar, és impensable, no això. Pots treballar bé. No, està clar. I que la llei ho permeti. Sí, clar, perquè què passa?
el que va denunciar no ho podia demostrar d'una manera d'estar gravat en un lloc o coses així. Clar. I doncs era complicat. Hem de pensar que en aquells anys la indústria, òbviament el seu productor, es va encarregar d'enfonsar-la i de que tampoc ho rebentés. Hi va haver inclús artistes que eren amigues com Katy Perry, que per cert, a l'últim disc que ha tret l'any passat l'ha gravat amb Dr. Luke, que representa, la queixa va dir en un intent quasi suïcida de defensar-se, va dir que hi havia altres cantants com Katy Perry i Lady Gaga que també havien sofert vexacions i coses així per part del mateix productor, que era el productor de les tres. Aquí la Katy Perry es va desmarcar, va dir que estava boja, que ella no havia patit mai res, i aquí es va trencar una amistat. No sabem qui diu la veritat, no ho sabem, però el que està clar és que, òbviament, si van enfonsar la queixa, suposo que si Katy Perry hagués dit el mateix, també l'haurien enfonsat, que ara ja està una miqueta vinguda cap a baix, però bé, és molt peculiar l'ambient aquest, Bé, oida, tòxic, tot plegat també. Sí, és que el món aquest ha de ser molt, molt xungo. I doncs amb aquest problema doncs vam tenir imatges que van sortir per televisions de tot el món de la queixa sortint dels jutjats, plorant, perquè us feu una idea. Ara ve aquesta cançó que és molt trista, es diu Praying, és a dir, resant, canvia totalment el to de la seva música. I had to learn how to fight for myself, and we both know all the truth I could tell. I'll just say this. I això ho va rebentar també, Quina veu, Fins ara quedava com, no, amb les mescles quedava més dissimulada, aquí és més ella, sí, i ostres, té una gran veu, Sí. Bé, en aquesta cançó, que me'n recordo que un famós canal de televisió privat del nostre estat la va utilitzar, i als anuncis d'X-Sèrie me'n recordo que sortia sempre aquesta cançó, va tornar a estar molt a dalt en els números 1, però hem d'entendre que des de 2012 i el 14, que és quan va acabar, va fer la col·laboració, fins al 2017 no treu això. Són aquells primers anys que ella està internada, que està feta pols, que òbviament no vol produir amb el productor, o vaja, per què serà, no? Vull dir, quina por. Vaja. Quina por. Doncs bé, treu aquesta cançó molt més íntima, que bàsicament el que ens diu, per traduir la cançó, li diu que espera que, intuïm que és ell, espera que estigui en algun lloc resant i penedint-se de tot el que ha fet passar. I doncs és com comença a fer unes cançons més que parlen més de l'esperança, de poder sortir, de superar-se. Òbviament no pots estar tan content després del que li estava passant. Doncs bé, aquesta va ser el seu primer single de l'àlbum, que es diu Rainbow, és a dir, Arc de Sant Martí, i bé, és que hi ha un canvi de to que és totalment espectacular. A més, canvia el seu estil tant de pentinat, comença a vestir molt tapada, amb roba ampla, se la veu físicament amb més pes, hi ha un canvi bastant gros. I evident, sí. I bé, més de 500 milions de reproduccions a Spotify, que no són 1.500 milions, però són 500 milions, que a veure qui és el guapo que ho fa això. No està gens malament, no està gens malament. I ara arribem al 2020, quan treu, amb el mateix productor, òbviament, una altra cançó que és aquesta, Raising Hell. Aquesta potser us sona perquè jo mateix la vaig fer sonar aquí a Ràdio El Vendrell, en el programa de música que vam tenir, el Top Penedès, amb la meva companya, i bé, aquest va ser com la primera anticipació del seu següent àlbum, que es diu High Road, és a dir, a l'autopista, i aquesta cançó, que es diu Raising Hell, significa com estic ressorgint de l'infern. Vull dir, podem anar entenent que està produint amb el mateix productor, però que ella ja anímicament va intentant sortir-se. I si veieu i busqueu el videoclip, veureu que bàsicament es veu que representa que és una parella, que l'home la maltracta i ella li dona un cop, es cau, el mata sense voler i doncs amaga el cadàver, s'escapa, o sigui, és com una pel·li el videoclip, i és xulo. Aquí veurem un canvi ja d'ella radical, es talla els cabells, deixa de ser rosa, que era la seva imatge de sempre, es posa morena i comença a fer unes cançons amb un so una mica més com estatunidenc, així amb ritmes country, altres cançons de l'àlbum i tot això.
I fins aquí arribem al 2023, si us fixeu passo més ràpid perquè estava en l'època més de decadència, i el 2023 ja aquí treu un disc totalment experimental, alternatiu, que es diu Gag Order, és a dir, secret de sumari o ordre mordassa. Aquí podem entendre el que li passa. Tenim singles com Eat the Acid, és a dir, menjar-se l'àcid, o Only Love Can Save Us Now, que és només l'amor ens pot salvar, i que sona ara aquí perquè veieu el canvi. Ostres! És molt fosc. Oida, Déu-n'hi-do, I aquesta és de les menys fosques, Sí. Aquest àlbum té una paradoxa. Aquest àlbum l'enfonsa com a artista, perquè ja les seves xifres són molt dolentes. Ara, la crítica l'aclama, la crítica diu que això és el millor que ha fet en la seva vida, que té una qualitat espectacular, i no ho dubtem, però clar, perd tota l'essència comercial que l'havia fet rebentar-ho abans. Clar. Com podeu notar, estava totalment rebentada, feta pols ja, no pot més, o sigui, portes des del 2014, 9 anys, treballant amb un productor que t'ha forçat, doncs clar, feta pols. I la paradoxa d'aquest àlbum, l'àlbum que l'enfonsa a nivell d'artista i de no tenir gens d'èxit, fa que el productor digui, molt bé, fins aquí hem arribat, sisplau fem un tracte, no arribem a judici, com les xifres són molt dolentes, parem-ho aquí, trenquem el teu contracte, pot ser lliure, però li posa condicions. No parlen més del tema, perquè clar, al final tots surten perjudicats a nivell d'imatge, també estipulant que no arribaran al judici i que ella ha de reconèixer que com estava en molt males condicions per l'alcohol, etc., aquella nit fatídica, no es pot recordar bé del que va passar. I doncs ella afirma que efectivament es trobava feta a caldo aquella nit i que al 100% no et pot dir exacte el que va passar, i per tant queda absolt. Queda tot tancat el tema i ella queda lliure. I doncs l'estiu passat, quan ella queda lliure, treu una cançó que es diu Joyride, que sonarà ara, i que es diu Excursió en cotxe, que la tenim aquí, canvi de to. És més alegre, no? I tant, és una altra... És rarota la cançó. O sigui, la meva dona diu, hola carinyo, sé que m'estàs escoltant, que això podria ser una cançó d'un país nòrdic a Eurovisió. Sí, bona comparativa, ben trobat, sí senyor, ben trobat. Has de convidar que vingui la teva dona també, que té imaginació, ben trobat, ben trobat. Ostres, i tant. Sí. Jo m'imagino allà gent com vestida de metalero fent coses estranyes amb un cotxe rebotant enmig de l'escenari, no sé, coses així. Doncs bé, molt més alegre és la primera cançó que treu ella sola. El videoclip és brutal, imita l'estil de les pel·lícules de Tarantino, i és com una persecució en cotxe, o sigui, està molt ben fet. Va, que bé. El videoclip el treu, ja us dic, ara fa just un any, i dia molt significatiu. Tots hem de saber que el 4 de juliol de 2024 és quan va treure la cançó, però és que el 4 de juliol és el dia de la independència dels Estats Units. És dia de festa allà. Exacte, i clar, ella treu la cançó en aquest dia, que justament és el de la seva alliberació com a artista, perquè a més també treu el seu propi segell. Ella ara està produint des de Kesha Records, és a dir, com la tia va guanyar més pasta que ningú en aquest món, s'ha muntat la seva pròpia discogràfica i diu que ara pot composar totalment lliure. I aquí arribem al 2025, quan llença el seu primer àlbum sencer sense Dr. Luke. Es diu Period, que pot significar diverses coses: període de temps o és un punt. I aquí recupera sons que ella diu que són més com els dels seus inicis, i on expressa que ara se sent feliç i lliure perquè està produint com a ella li dona la gana 10 anys després. Doncs està fent ara ja la seva gira per Estats Units, hi ha cantants famoses com Demi Lovato que estan anant, està fent sold outs, és a dir, està omplint els estadis als Estats Units, i sembla que li està anant prou bé, encara que aquí encara no està sonant, però crec que és normal quan la discogràfica no té un segell darrere que sigui tan potent. Tan ampli. I aquí començarà a sonar això. All the nice guys left me dead inside. I like chaos dripping
from head to toe. I'm seeing signs that I'm És que getting torna a la festa. Torna a la festa per què? Perquè torna a estar feliç i amb aquesta cançó que es diu Red Flag, que és bandera vermella, no? El que s'acostuma a dir quan alguna parella té alguna coseta que dius, uf, això xungo. Sí, fins aquí, no? Sí. El red flag, fins aquí. Doncs amb un to festiu ella et diu que li encanta que una parella tingui una red flag. Doncs bé, filla meva, jo et diré que millor que no, Amb la teva experiència, no? Més a més, però amb aquest to més festiu em vull acomiadar de vosaltres, donar-vos les gràcies, espero que us hagi agradat no sé, descobrir la història d'aquesta cantant, que crec que és molt interessant, i ja està. A gaudir de l'estiu, senyores i senyors. Merci, Pere. Quim, moltíssimes gràcies. Aka el Profe, que la gent et segueixi a xarxes, A Instagram, xarxes YouTube, el que sigui, que trobarà tot aquest material que publiques de manera habitual i que és molt, molt, molt interessant. Moltes gràcies. Gràcies, Quim, molt bon estiu. Bon estiu a tothom. Adéu.